No podia estar amb nosaltres a primera hora, però sí volia ser present en aquest congrés, un periodista, podríem dir, en excedència. Amb tots vosaltres, el molt honorable president de la Generalitat i periodista, Carles Puigdemont. Molt bon dia a tothom, benvolguda de gana, benvolguts companys, col·legues, autoritats, amigues i amics. He d'expressar una satisfacció immensa de poder acompanyar-vos en aquest congrés, en el Congrés dels Periodistes, en el meu congrés, i poder-ho fer com a president de la Generalitat, poder-vos adreçar algunes reflexions que són, diguem-ne, potser difícils, perquè un no deixa de tenir els dos barrets. La pulsió periodística no es controla mai, és una vocació que es porta sempre a dins, però tanmateix soc conscient que us he d'adreçar unes paraules com a president del país. El Congrés es cau en uns dies, una setmana molt periodística. No? Fa poc hi havia els Premis Ondes aquí a Catalunya, hi havia la festa a la nit de l'aniversari del diari Ara, hi ha l'exposició dels 40 anys del país, el Congrés, naturalment, de periodistes, les eleccions americanes, que han donat molt de parlar i segurament us interessaran moltíssim. Per tant, és una setmana en què l'ofici, la professió, està bastant en el debat. Jo vinc ara d'unes jornades d'economia sobre globalització i sobre geopolítica i geoeconomia, i al parlar de les eleccions americanes tothom parlava del periodisme dels Estats Units. Per tant, és una setmana en què l'ofici està, insisteixo, en el damunt de la taula de les reflexions que fa una part de l'humanitat. Al llarg de les reflexions que hem fet, que s'han fet des del periodisme, sempre ha subsistit la idea aquella de la conquesta de la informació és una conquesta de la llibertat. Dèiem, a més informació, més llibertat. En els darrers anys, alguns de nosaltres hem posat un interrogant. A més informació, més llibertat? Perquè hem vist com, a vegades, aquell ideal de la societat democràtica, de la conquesta de la informació, del dret a la informació, de l'accés de la ciutadania a la informació, generava unes conseqüències que no només han impactat directament en la nostra professió, sinó que té unes conseqüències a la societat, algunes no previstes. I segurament hem arribat a la conclusió que el que sí és indiscutible, que és que a més ciutadans informats, més llibertat. Qual cosa no és el mateix? Perquè sabem qui genera informació, avui és indiscutible, tothom genera informació. Abans ho comentàvem, de fet, el teletip de les redaccions ha estat substituït pel Twitter, i qui colonitza moltes vegades l'imaginari dels mitjans de comunicació pot ser qualsevol. Tothom genera informació. Però qui es preocupa de tenir una societat de ciutadans informats? Això no és tan senzill ja. I això ja no és tan delicat, perquè cal una vocació, cal un compromís. I això només ho pot fer el periodisme. El periodisme que és conscient que té aquesta responsabilitat. La responsabilitat de servir una societat de ciutadans informats. No només de contemplar com la informació circula, diguem-ne, per l'entorn, sinó que aquesta informació serveixi al propòsit pel qual la informació sempre hem pensat que havia de servir, que és el servei de la societat. Una societat sempre millor. I una societat de compromís democràtic. De manera que el periodisme, que ha viscut uns anys, viu encara uns anys de trasbals, primer per la negació del que havia de venir, o pel no reconeixement del terrible i tremendo impacte que havia tingut la revolució digital fa 20 anys, a l'inici de tot plegat, segurament el 92, en el primer congrés, potser alguna reflexió ja devia apuntar cap a aquest sentit, però primer per la negació del que anava a fer, després per la, segurament, manca de reacció a matisar els efectes de les conseqüències que tenia aquest impacte, després perquè ens han ensopegat tremendament dèbils davant de les conseqüències laborals, professionals i empresarials que ha comportat aquesta revolució,
potser aquesta responsabilitat o aquest rol ha quedat una mica desdibuixat o potser no ens l'ha acabat de creure. Però ara arriba el moment. I aquest és un missatge que crec que els responsables polítics també us l'hem de fer. Arriba el moment que el periodisme entenguis que està cridat a assumir una gran responsabilitat i que no la pot defugir, i que no l'ha de defugir, que no l'hem de defugir. La responsabilitat de garantir que les nostres societats, per ser democràtiques, hauran de ser societats de ciutadans informats. La qual cosa no vol dir que siguin simplement ciutadans que vegin passar amunt i avall informació. Això ja està garantit. Ara ja ho sabem. Ara ja sabem que aquella conquesta de més informació s'ha assolit. Que hem liberalitzat, hem obert els mitjans de producció de continguts. Que avui qualsevol ciutadà pot exercir el seu dret a la informació. I això és molt bo. I que s'han democratitzat els canals de distribució de continguts. I això és molt bo. Això ho sabem. Però també sabem quines conseqüències genera això. Sabem també que la propaganda, el pamflet, ha guanyat espais, ha conquerit espais on abans hi tenia el territori vedat. I que a la mesura que la propaganda i el pamflet conquesten espais que abans no li eren propis, sinó que eren els espais propis del periodisme, la societat no és millor democràticament. I llavors té conseqüències polítiques, econòmiques, que acaben per banalitzar, en fi, fenòmens polítics que no entraré a detallar pel seu nom, però que tots podem conèixer. La resposta a això és el periodisme. El periodisme, no et dic que s'hagi de ser clàssic, només hi ha una manera de fer periodisme. La resposta és el periodisme. És un ofici que és conscient que té un material molt tendre i molt fràgil, molt volàtil, perillós, delicat, a les seves mans, i que l'ha de gestionar justament reconeguent aquestes característiques d'aquest material. Per tant, que no el pot grapejar de qualsevol manera, que no el pot menystenir, que no li pot fer una cosa que no li pertany. I això només ho pot fer algú que tingui la vocació de la responsabilitat davant d'aquesta matèria tan delicada. Aquest algú és un periodista, sempre, un o una periodista. I ara ve el moment d'assumir aquest rol. Potser alguns dels trens que han anat passant com a conseqüència de la revolució digital ens ha costat d'agafar-los. Ens hi hem pujat perquè no hi teníem més remei. De fet, ens hi han pujat moltes vegades. Per desgràcia, no n'hem estat prou protagonistes. Però ara, jo crec que el periodisme no només està cridat a assumir aquesta gran responsabilitat, sinó que no l'ha de defugir i l'ha de reclamar, la de la societat de ciutadans més informats. Vol dir aprendre la informació, vol dir conviure en aquest món tant de soroll, desordenat o no, o fins i tot de resistir, de plantar cara, diguem-ne, a la clicocràcia. I la dictadura del clic. I això només tindrà periodistes. Això no ho defensaran ni les grans empreses que viuen de l'augment de clics, ni la gent interessada en que el missatge del pamflet gaudeixi d'una audiència generada per molts i molts de clics, sinó que qui pot plantar clar cara a aquesta, diguem-ne, pulsió és el periodisme. I pot conviure, de fet ha de conviure, perquè de fet el periodisme busca audiència i el periodisme busca negoci i no ho pot fer al marge d'això, de l'audiència i del negoci. Però sabem perfectament tots què volem dir quan estem dient la clicocràcia, que s'ha apoderat d'algunes decisions que afecten a l'exercici del periodisme. Bé, doncs és un moment importantíssim, perquè hi som a temps, i sou a temps, i ho necessitem. En la conquesta de llibertats, de construcció de països més lliures, canviants, interdependents, molt connectats els uns amb els altres, amb intercanvi fluid d'informació, amb aportacions de fora cada vegada més ràpides i més potents i més directes, evidentment, o ho fem amb ciutadans més informats, que vol dir millor informats, o serem, diguem-ne, països, societats subordinades a... I nosaltres no tenim aquesta vocació. Per sort, a Catalunya, si repassem la història del periodisme contemporani, des del final del franquisme, la transició, tots aquests anys, veurem que tenim un sistema periodístic, com tot, millorable, però del qual ens podem sentir orgullosos, tant pel que fa al seu model de proximitat i la varietat de formats en què exercim un periodisme de proximitat, jo diria exemplar, en moltes societats, com pel que fa naturalment al periodisme d'abast nacional.
crec que el compromís ètic, el compromís democràtic, el compromís amb la innovació, el compromís amb allò que preocupa la ciutadania es manté fort, perquè hi ha una generació a cada fase històrica i a cada repte històric del país li ha correspost una generació de periodistes que l'ha sabut interpretar, que l'ha sabut explicar i que l'ha sabut, diguem-ne, exportar si calia. Jo crec que això ens en podem felicitar, jo us en felicito i espero i desitjo que aquest congrés serveixi per actualitzar moltes coses, per assumir aquest rol de compromís, aquest protagonisme que el periodisme ha de tenir, aquest tombant del segle XXI, perquè almenys si han de passar coses que seran inevitables que passin, ens enganxi en una societat de ciutadans més informats i no només en una societat en què la informació vagi a pes i prou, sinó que els ciutadans creixin democràticament al costat d'una informació democràtica de qualitat. Us felicito pel congrés, us desitjo que el tingueu molt profitós i moltíssimes gràcies. Bon dia. Moltes gràcies, president.